Vale, anem a fer una altra figura. Val? En aquest cas tenim aquesta figura, o sigui, aquestes vistes, d'on hem de treure la figura. Tornem a recordar coses importants. Alçat, perfil i planta, que a partir de la planta i de l'alçat podem conèixer l'ample de la nostra figura i a partir de l'alçat i del perfil l'altura de la figura, i pel que fa a la profunditat la podem treure tant de la planta com del perfil. Vale? Anem allà. Per on comencem? Podem veure, segons la planta, que es tracta d'una figura que va ocupar 3x3. Val? És a dir, si farem un quadre en el que sabérem que anem a contindre el que seria la figura, tindríem aquest espai. Val? 3x3. Quina altura va tindre? 3 també. Ens ho diu l'alçat i ens ho diu el perfil. Sí que ens està dient l'alçat que hi haurà una base d'una altura i a partir d'ahí hi haurà una peça que tindrà una altura de 2. Val? I aquesta base d'una altura, segons l'alçat, segons el perfil i segons la planta, ocupa tot. Val? Per tant, aquesta base que hem dibuixat, sabem que va a ser així. A partir d'ahí, només ens falta veure què és el que passa amb aquesta peça que hi ha aquí. En les 3 vistes tenim una peça que, segons l'alçat, la seva profunditat és del més fons 2 espais cap endavant, de la línia de més fondària en la part central ocuparà 2 espais i tindrem un espai davant, és el que ens diu la planta, i l'altura ens la diu l'alçat i ens la diu el perfil. I és, segons l'alçat, la tenim aquí en el centre, 1, 2, i segons el perfil, no sabem a quina profunditat, per això ens ho diu, la distància des de l'arista més cap a l'esquerra és d'1, hem vist en la planta i en l'alçat que el requadre aquest estaria centrat. Anem a esborrar allò que podem que sobra, encara que hi ha algunes que com estan en el full de baix no les podem esborrar, però sí que ens ajudarà a veure un poc millor la figura. Val? Per tant, tenim això. Si destaquem en colors què és el que veiem, doncs tenim en el perfil aquest quadre d'aquí dalt i el rectangle de baix. En la planta, aquesta peça central i tot l'entorn, que aniria per ahí darrere també. I per últim, tindríem el que és l'alçat, que és aquesta base d'aquí i aquesta peça que puja central. Així tindríem el que seria la figura que ve donada per aquestes 3 vistes.